Estoy caído y sin fuerzas, y los problemas vienen sobre mí. Cuando estoy esperando en el silencio, me acerco a ti, tú eres mi pastor. Que per l'acció de l'Esperit Sant mos un d'alegria i de pau sigui sempre en tots els altres. Està present aquí Anselm entre nosaltres. Està present una suma que se celebraria amb els seus familiars, amb tots aquells que en el seminari vàrem comptar en la seva bondat, en el seu acompanyament. També altres estan presents aquí, persones que varen compartir amb ells la tasca pastoral, tant a Sant Joan Maria Vianney com a la parròquia de Santa, a la prelatura de Ximbot. Està present l'Anselm, està present sobretot dins del nostre cor. I estem aquí acompanyant en el suma, en aquest moment durs, en aquests moments difícils, però que són moments d'esperança. El moment de donar gràcies a Déu per haver conegut l'Anselm, per tot el que ell ens ha aportat, per tot el que ell hem compartit amb ell. I abans de començar aquesta celebració, reconeguem davant Déu, reconeguem davant els uns i els altres, que són dèbils, que som limitats, que som pecadors. Lectura de la carta de Sant Pau als cristians de Roma. Germans, cap de nosaltres no viu ni mor per ell mateix. Mentre vivim per al Senyor, i quan morim per al Senyor. Per això, tant si vivim com si morim, som del Senyor, ja que si Crist va morir i va tornar a la vida, va ser justament perquè havia de ser assolir de morts i de vius. Tots hem de comparèixer davant del tribunal de Déu, tal com diu l'Escriptura. El jur per la meva vida, diu el Senyor. Davant meu s'agenollarà tothom, i tot llengua confessarà a Déu les seves culpes. Per tant, cadascú haurà de la responsabilitat de la seva pròpia vida. Paraula de Déu. Lectura del l'Evangeli segons Sant Joan. Allà on jo estic. I ja sabeu qui camí és dur allà on jo vaig. Jo no dic, Senyor. I ni tan sols sabem on anam. Com poden saber quin camí és dur? Jo no li dic, jo som el camí, la veritat i la vida. Ningú no arriba al Pare si no hi va per mi. Paraula del 34 anys para tenir l'oportunitat de son dono de fer-li un homenatge i tots vareu xerrar de la vostra experiència amb ell. Tot l'hem conegut. Ell va ser prefecte nostre, de vosaltres que anàveu a primer, nosaltres anàvem a segon o tercer.
Ell molt va xerrar d'aquesta experiència, molt va xerrar de la seva llibertat davant una disciplina un tant opressora, un tant deshumanitzada. Ell ja d'aquell moment era bondat, era respecte a la persona. Jo record, ara ho estava comentant, amb la meva vida en el cel, que vam tenir un campament petrocargari, que va ser l'estiu del 59. I record, el que sí record és que el darrer dia vàrem baixar a terra cap a sota, record Marcel, record el Manolo Aro, i record el germà de l'Anselm, subicampió de la meva vida, que vaig tenir l'experiència de conèixer tot. També record que en el convictori, el seu any de diaca i primers mesos de prevera, va estar a Sant Sebastià. Vaig tenir l'oportunitat de conèixer-lo més en clar. Suposo que diversos de vosaltres, jo també era. Vam fer d'escolans la seva primera missa en el carrer. Llavors va anar a Andratx, llavors va anar al Perú, no sé quina hi va ser, els 1966 o 67. Va ser rector d'una de les ciutats més conegudes en el món. Va ser rector de Santiago de Xúquer, amb els Andes peruans, que és la pàtria d'un gran poeta, el poeta més universal del Perú, el César Vallejo, i va ser rector d'aquí de Tarragona. Supos que va tornar a Mallorca el 69, perquè quan nosaltres ja arribàrem al Perú a l'octubre del 69, ell ja no era. Sé que va tenir l'experiència d'iniciar la parròquia de la Resurrecció, juntament amb en Jaume Montaner, que va estar amb ell a la mateixa província, com a pàrroco de Cachicadan. I record també que va tornar al Perú per fer-se càrrec de la parròquia de Sant Joan Maria Vianney, rector de la parròquia de Sant Joan Maria Vianney, juntament amb el Maria. Llavors, va venir a Chimbote, a la diòcesi de Chimbote, va ser el rector del Senyora Crucificada de Santa, juntament amb en Sil, amb en Tomeu, amb en Paco Esparts. Varen ser anys de compartir una germanor. Tots aquí tenim únicament per xerrar jo en aquest moment, si qualcú vol xerrar després, però varen compartir el que era en el cel. Allà és la mare general de les monges de la Caritat. I ella sap que quan en cel va deixar d'exercir com a capellà, va seguir sent un de nosaltres dins la parròquia de Sant Joan Maria Vianney, en les comunitats religioses. Els darrers anys jo vaig tenir l'oportunitat d'anar amb ell un dia a Pachacama, que és la darrera parròquia que varen tenir mallorquins. No deixava mai d'anar a les conferències de la teologia de la lliberació que organitzava Gustavo Gutiérrez i que hi participaven els professors de teologia de la Universitat Catòlica. Va col·laborar pastoralment a una parròquia del Callao, juntament amb Elvira. Va participar, va ser professor de religió. Recordo una cosa, un detall. Ell va apreciar moltíssim el bisbe Teodor i el bisbe Teodor el va apreciar moltíssim a ell. En aquell temps, i m'imagino que també ara, els que havien estat capellans i havien deixat d'exercir no podien donar classes de religió. El bisbe Teodor va anar amb el cardenal Landázuri, molt amic dels mallorquins, a demanar-li que l'acceptàs. I ell, a l'escola parroquial, va seguir donant classes de religió. I va estar a altres col·legis també.
va ser una vida completament entregada, no va deixar de ser mai capellà, sobretot no va deixar de ser mai cristià, no va deixar de ser mai persona, tots el recordam com un gran amic, com una gran persona. Sumac, jo voldria demanar-te què és el primer que te va ensenyar a tu de ser i no espero que me contestes. Te va ensenyar a invocar la Trinitat, en nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant. La Trinitat és un misteri d'amor i Déu mos ha posat en el món per compartir aquest amor que és Déu. Ell va venir, es va fer un de nosaltres per compartir la nostra existència, per ensenyar-nos el camí que du a la vida. Estan convençuts de que l'Anselm viu per sempre dins del nostre cor i viu per sempre en Déu. Creiem, no sabem com, que aquest amor que hem compartit aquí en aquesta vida el compartirem en plenitud a la casa de Déu, el nostre Pare. Pues que en Mateu i Naina se'n recordaran que un funeral jo vaig recordar que el José Antonio Pagola, a un dels seus llibres, diu que un amic seu, Eduardo Chillida, gran escultor, jo no sé si ell era creient o no era creient, va dir una vegada: la raó humana mos diu que en la mort s'acaba tot. Però ell afegia: aquesta mateixa raó humana mos diu que és molt dèbil, que és molt limitat, que és molt poc el que sap i molt més el que li falta per saber. La nostra fe mos crida l'esperança. Creiem que Déu mos ha posat en el món per la vida per sempre, no sabem com. Viurem per sempre en Déu. I l'important és que aquí haguem sembrat amor, com ha fet l'Anselm, com tots i cada un de nosaltres mos esforçant per fer. L'Anselm es viu, l'Anselm viu per sempre. Els seus familiars que trobin el consol, la fe i l'esperança que li han ensenyat. Els que han mort amb l'esperança de la resurrecció, que Déu els aculli i els il·lumini amb el resplendor del seu rostre. Preguem el Senyor. I per tots els que ens hem reunit aquí en la fe i en l'amor, que Déu ens reuneixi en el seu regne gloriós. Preguem el Senyor. Per ell amb ell i amb ell, vos Déu Pare omnipotent, il·luminat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria al segle dels segles. Feliços els convidats a la seva taula. Jo no em parava aquesta sala.
seva resurrecció. Recordeu-vos també dels altres germans i germanes nostres que moriren amb l'esperança de la resurrecció, de tots els difunts que descansen en la nostra misericòrdia. Porque quería agradecer a todos los que habéis venido para honrar el recuerdo de mi padre. Bueno, aquí les presento a Ansel, que quiero tanto a mi papá, que lo primero que pensé que cuando fui niña fue tener algo de él aquí, porque sabía que él estaría seguramente siempre en Perú. Él nunca, al final, quiso quedarse aquí. Entonces, quiero que por favor tengan en su recuerdo, piensen en él, en la bondad que él siempre tuvo, en la generosidad que él siempre demostró y en lo que más importante para mí que me enseñó, que fue la misericordia y el perdón. Nunca guardar rencor o nada. Solamente quiero que piensen en eso y que cuando piensen en él, lo recuerden así. Les agradezco otra vez más estar aquí conmigo y compartir este momento. Muchas gracias. Cuando estoy caído y sin fuerzas y los problemas vienen sobre mí, cuando estoy esperando en el silencio, me acerco a ti. Tú eres mi pastor, tú me levantas sobre las montañas, tú me levantas sobre el bravo mar. Fuerte soy si estoy sobre tus hombros, contigo soy mejor de lo que soy.